a fer el seu programa, el nou espai alliberat de la plaça del Sol. És aquí? El barri de Gràcia. Hola, què tal? Hola. Bueno, benvingudes al Contrainfos 97. Aquesta setmana l'equip del Contrainfos ens hem traslladat a l'oficina d'habitatge de Gràcia, un nou espai alliberat de la plaça del Sol, i bueno, aquí ens expliquen què fan aquí. Doncs això ho vam ocupar dissabte passat, el 28 de febrer, després de la manifestació convocada per l'Assemblea de la Vila i Gràcia cap a on vas, que són dos col·lectius que treballen una mica en contra de la massificació turística i dels pisos turístics i de tota aquesta situació que estem patint a Gràcia. Llavors aquest edifici havia de ser un hotel, havia d'anar a terra i construir-se un hotel a sobre, i llavors un grup de persones vam decidir aprofitar aquesta manifestació per dur a terme aquesta acció, ocupar aquest local, que abans havia estat una botiga de queviures, i transformar-la... On es nutrien molt nosaltres al Contrainfos. Exacte. I transformar-la en l'oficina d'habitatge de Gràcia. Llavors, això principalment amb dos objectius. El primer, convertir-nos en un impediment físic per tal que aquest hotel no es pugui construir, i en segon lloc donar un impuls a la lluita per l'habitatge de Gràcia, buscant un espai on totes aquelles veïnes que tinguin problemes d'habitatge, i nosaltres mateixes també, poder-nos organitzar i solucionar-los en base al suport mutu i a l'organització col·lectiva i a la lluita col·lectiva. Molt bé. Doncs moltes gràcies, molt contentes que siguin les nostres veïnes, i per qualsevol cosa ja sabeu. Moltes gràcies a vosaltres per estar aquí. Per al programa. El passat 26 de febrer es realitzà una vaga d'estudiants que va concloure amb una manifestació contra els plans de privatització de la universitat pública. Veiem un vídeo de la manifestació a Barcelona. Continuen les mobilitzacions estudiantils contra el nou projecte de decret que impulsa el ministre Wert i que pretén reduir alguns graus universitaris a 3 anys i 2 anys més de màster. Aquest nou pla encareix els estudis universitaris, fent-los cada vegada més inaccessibles a gent sense recursos. Dimecres i dijous van haver-hi vagues a instituts i universitats a tot l'Estat, que van concluir amb diverses manifestacions i, concretament a la ciutat de Barcelona, va finalitzar amb l'ocupació del rectorat de la UB. Bé, i a continuació passem un vídeo sobre l'acte que es va realitzar en suport al José Antonio Becerra, que porta més de 40 dies en vaga de fam. Es va dur a terme a les presons de Brians 1 i Brians 2, remarcar que es van dur a terme registres als cotxes de les persones que van assistir a l'acte per part de la policia, però que els presos van sentir els crits amb contundència que es van produir, i res, endavant vídeo. Hoy día estamos concentrados frente a la cárcel Centro de Tortura de Brians 2 para solidarizar tanto con José Antonio Becerra, preso que lleva 36 días de huelga de hambre, como también con todas las presas y presas que tienen que padecer el régimen carcelario. Y los carceleros y carceleras que torturan tienen nombre. Javier Martínez Redondo, carcelero de CP Ponent, estuvo en el motín de Cuatro Camins, condenado en 2012 a 3 años y medio de cárcel. Aún sigue trabajando y torturando en Ponent. En cambio, Antúnez Becerra, condenado a 19 años por autodefenderse en el motín de Cuatro Camins de 2004, está pagando la condena. Los ricos nunca entran. Los pobres nunca salen. Reglamento penitenciario y demás leyes. La aplicación de las mismas están para los ricos. ¡No estáis solos! I el passat 23 de febrer es va detenir el CIE Renaud Belletti.
Veiem un vídeo que s'ha llançat per les xarxes que es diu M de mierda i denuncia el paper del govern amb els CIEs i la llei Mordaza. Yo soy el capone de la mafia. Yo soy el figlio de la mia mamma. Tu sei un stronzo di merda. È un filo di Troia in Venezia. Venezia, Venezia, cha, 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 lo tengo preparado, tengo las maletas, vamos juntos hasta Italia, quiero comprarme un jersey a rayas, pasaremos de la mafia, nos bañaremos en la playa. Bueno, i el passat divendres 27 de febrer es va produir un desallotjament a Madrid, a una casa situada al carrer Ofèlia número 29, Ofèlia Nieto, perdó. La policia es va presentar amb una excavadora i finalment va arribar a la casa. Durant el procés 11 persones van ser detingudes i cal apuntar que al final es va fer un procés de reconstrucció amb les veïnes i les participants d'aquest projecte. Tenéis que saberlo. Van a cometer un allanamiento de morada. No tienen orden de entrada, no la tienen. Y lo saben, no la tienen. ¡Es ilegal! ¡Están echando a 3 familias a la calle sin orden! ¡Esto no es legal! ¿Queremos saber el número de placa? No. Aquí está que venga porque es ilegal, ¿vale? Aquí la niña pedía a la abogada nada más mayores. Abajo, porque por la escalera. Va al Tribunal Superior de Justicia. Sí, pero para... Aquí sí entra. Para abajo, todo. ¡Se va a caer! ¡Es un muro de carga, salvaje! ¡Animales, que es un muro de carga! Vamos a decirlo por arriba. Subir arriba y decirlo. ¡Que están aquí abajo, tú! ¡Oye! ¡Aquí abajo, joder! ¡Hay gente abajo! ¡Oye! ¡Sácamela!
El barri de Vallcarca porta més de 10 anys patint un enderrocament brutal i pel qual els veïns s'estan organitzant, i una de les mesures, a part de decidir quin barri volen, és evitar més enderrocaments. Veiem el següent vídeo. Els solars buits s'han convertit en un paisatge habitual a Vallcarca els darrers anys. La modificació del Pla General Metropolità de 2002 preveia enderrocar cases per tal de construir un bulevard verd, però el pla ha quedat aturat i els solars buits no tenen previsió de construcció. És el que sentencia la destrucció del nucli antic del barri. I després, ara ens trobem en un barri que principalment són solars buits, cases enderrocades i alguna revifada de vida, com són els horts ocupats o la plaça de la Farigola, que és un espai autogestionat. El veïnat s'ha organitzat per reclamar l'aturada dels enderrocaments i l'ús dels solars com a espai pel barri. Actualment es manté el diàleg amb l'Ajuntament a través d'una taula participativa oberta a totes les entitats del barri, amb l'objectiu de consensuar el futur urbanístic de Vallcarca. Hi ha molta desconfiança, perquè no està anant bé, lògicament. Nosaltres, i a les jornades, vam dir que no volíem que mentre s'estigués dialogant això i s'estigués tractant, es tiressin més cases a terra. I van tirar el sostre de la casa d'Argentera, el número 24. Aleshores, en aquest sentit, clar, si tu primer dius que faràs una cosa i fas una altra, et crea una desconfiança. Lògicament volem seguir allà, perquè no volem que s'arribi a un consens sense nosaltres dir la nostra. Conservar el patrimoni de Vallcarca és una de les preocupacions principals de les entitats veïnals. El pla urbanístic comporta la construcció de nous blocs de pisos i la desaparició de les típiques cases baixes del barri. Es preveu una destrucció del nucli antic i es preveu un model urbanístic diferent, unes cases noves, diferents, promotors privats. O sigui, aquí no hi ha una vocació de conservar la vida del barri ni per part de l'administració, em refereixo. No hi ha vocació de conservar el barri, sinó de destruir-lo, no? Hi havia una identitat de barri i era molt diferent la Barcelona de part de Vallcarca amb la Barcelona de la resta de la ciutat, no? Si es posen a construir cases de 4, 5, 6 pisos, és que quedarà una cosa horrible, quedarà un nyap, entens? La casa d'Argentera 24, desallotjada dilluns 23 de febrer, era una de les opcions proposades pels veïns per solucionar la manca d'espais al barri. L'edifici, però, és el darrer enderrocament per tal de complir el pla urbanístic a la parcel·la entre el carrer Argentera i l'avinguda de Vallcarca. I demanen 8 anys de presó pels vaguistes Dani i Isma per la seva participació a la vaga del 29M. Us compartim un vídeo de la campanya que s'està realitzant. Aviam, companys i companyes, el company que ara us parlarà és el company Isma. El company Isma i el company Dani són dos companys que a la darrera vaga general van ser detinguts pels Mossos d'Esquadra i els van acusar d'haver cremat un container, cosa que no hi ha proves, ni testimonis, ni res. Però van passar-se més de 40 dies a la presó, en presó provisional o com li diguin, preventiva, i després finalment els van deixar anar. Però ara tenen el judici el proper dia 9 de març i els demanen 9 anys de presó per unes qüestions que no estan demostrades i que a més considerem que són clarament injustes. Té la paraula l'Isma. El nostre cas està ambientat en la vaga general del 29 de març de 2012, on al campus de la Diagonal la convocatòria de vaga va ser un èxit. Estem parlant de que quasi cap treballador ni quasi cap alumne va acudir al seu lloc de treball, al seu lloc d'estudi, i els que érem allà organitzant la vaga i participant dels piquets informatius vam poder gaudir d'una jornada de vaga que és històrica. És en aquell transcurs, en el barri de les Corts, on uns de nosaltres, 3-4 persones, ens veiem sorpresos per uns senyors no identificats, que no coneixem, que ens donen un alto agressiu, i és en aquell moment on comença una estança, ens detenen
passem a disposició policial a la comissaria de les Corts, on hi passem 2 dies, i posteriorment passem al jutjat d'instrucció número 18. El jutjat d'instrucció número 18 és conegut a dia d'avui pel documental Ciutat Morta, perquè va instruir i jutjar el cas del 4F, i gràcies a aquesta instrucció, d'aquest jutjat d'instrucció, van passar 34 dies en presó preventiva. Anant a signar cada 15 dies o cada mes a Ciutat de la Justícia durant 2 anys i una miqueta més, fins que al novembre de l'any passat es va tancar la instrucció del cas, on tenim 3 acusacions particulars, la de la Generalitat de Catalunya, la de l'Ajuntament de Barcelona i la de la Fiscalia. La Generalitat de Catalunya ens demana 3 anys i mig de presó, l'Ajuntament de Barcelona ens demana 4 anys de presó i la Fiscalia ens demana 8 anys de presó i 9 mesos de presó, més una responsabilitat civil de 6.000 euros al Dani i a mi. A continuació veiem un vídeo que va gravar un testimoni sobre l'assassinat d'un indigent a mans de la policia a la ciutat de Los Angeles. Passem vídeo. Motherfucker. They just killed that man. Just shot that motherfucking man like that. And it's 9 motherfucking police out there. God damn it. Ain't nobody got no fucking guns. But I'ma record this shit. Yeah. El passat 14 i 15 de febrer, al poble ocupat de Cieso, de Jaca, es van realitzar unes jornades per fer llenya i fer bigues per la casa. Això va donar peu a la invitació expressa de diferents col·lectivitats catalanes que van aprofitar l'avinentesa per enfortir llaços de fraternitat entre les diferents col·lectivitats. Estem a Cieso de Jaca, poble ocupat al Pirineu de Huesca fa 10 anys. Seguint la tradició del Tequio o l'Ausolant, que vol dir curro col·lectiu, ens hem ajuntat gent del poble i gent vinguda d'arreu per unes jornades de llenyataires. ¡Opa, dirás lo que vale, vienes dispuesto a trabajar, 4 perras te dan, te da lo mismo, tienes hambre y ves que el viaje no ha ido tan bien, no es lo que prometían, es xenofobia y racismo a la vez, de repente tu ruina. ¡Opa, ¿Cuánto cuesta abrir la puerta y dejar que entren, tirar las fronteras o hacer un puente? ¿Cuánto cuesta olvidar la raza, el color de la gente, dejar el miedo y abrir tu mente, abrir tu mente? ¿Por qué estamos aquí? Pues nada, estamos aquí haciendo leña para calentar las casas del pueblo y para favorecer un poco aquí la repoblación forestal esta tan densa. Estamos un poco dándole oportunidad a la vegetación autóctona
y además lo estamos haciendo con la ayuda de otra gente que ha venido, de otros colectivos, o sea que es una preciosa manera de recuperar estos recursos que son de todos y como siempre. ¿Cuánto cuesta olvidar la raza, el color de la gente? Dejar el miedo y abrir tu mente. Abre tu mente. Miles de personas sueñan cada día con cruzar el estrecho. Gastan los ahorros de toda su vida para viajar a... ¿Corta o no corta? No corta esa mierda, hostia. ¡Qué hostias! Así no. Jornadas de leña en Cieso de Jaca, 2015. Bueno, i per finalitzar el programa passarem al teaser del documental Ingovernables, que es va presentar el diumenge passat a l'Espai Obert de Sants, i és un recorregut sobre l'anarquisme a Catalunya al segle XXI. de atentar en definitiva contra nuestras normas de convivencia y por tanto incluso con métodos criminales llevar a cabo sus propuestas de revolución y de visión anarquista violenta, ¿no? Mucha gente joven, son más violentos y están mejor organizados. A mí lo vergonzoso sería decir que soy prosistema, que defiendo un sistema donde está la gente realmente cada vez más sumida en la pobreza, donde no tenemos ninguna capacidad de decisión sobre nuestras vidas, donde la riqueza en Occidente se basa en explotar otros países. O sea, a mí me daría vergüenza defender este sistema que es violento en esencia. Que ya está bien, que este sistema es un sistema realmente caótico, es un sistema con una metástasis realmente que o lo destruimos o esto es más de lo mismo. Davant d'aquest panorama, si bé la contestació social ha augmentat, es pretén canalitzar una vegada més a través de partits que per vies institucionals acaben paradoxalment reforçant el sistema que diuen combatre. El mateix conte de sempre i els mateixos errors de sempre. Los gobiernos, todos los gobiernos, jamás ha habido un gobierno decente. No hemos encontrado jamás en la historia. Y como dice Maquiavel, no se puede gobernar sin crimen. Todos los gobiernos son criminales. Els catalans ens hem de rebel·lar no només contra les elits espanyoles, tal com ens vol vendre Convergència, sinó també contra les elits catalanes. I això ha de ser un dels passos o dels moments decisius que hem d'aconseguir que sigui dins d'aquest procés per poder lliurement elegir com volem viure i on volem viure. Han passat 40 anys, però encara que passin 40, 50, 100 anys, El Salvador no estarà mai mort. Mentre hi hagi gent que lluiti d'una manera real contra el sistema capitalista a tots els nivells, que vagi per una emancipació real, que lluiti contra aquesta domesticació que ens han donat aquesta classe, aquests demòcrates. Salvador no era un demòcrata, el Salvador era un revolucionari íntegre, una persona íntegra que lluitava per l'alliberament social. I abans d'acabar, algunes convocatòries. Recordeu que s'acosta ja el 8 de març, del Dia de la Dona Lluitadora i Combativa, i tenim diferents convocatòries. El 6 de març a la Farinera del Clot, el 7 de març diferents comitès de la Vaga de Totes faran accions als diferents barris i hi ha una manifestació nocturna a la plaça del Sortidor
aproximadament a les 8 de la tarda al barri de Poble Sec. Exacte. L'endemà, el dia 8 de març, a les 12 del migdia, a la plaça Universitat hi ha la manifestació. Esperem molta participació i ens veiem la setmana següent al Contrainfos. Recordar-vos que ens reunim a la plaça del Sol a l'Infospai els dimecres a les 7 i moltes gràcies per seguir amb nosaltres. Fins aviat. Salut.